de Sant Isidre de Solsona. Aquest any se celebra el 50 aniversari del mític R5. Aquí n'hi van unes quantes imatges. A part de l'activitat de l'R5 i els seus 50 anys, Solsona també ha preparat tot un munt d'activitats pel cap de setmana, amb una temperatura ideal per passejar-hi i veure totes les diferents activitats, com pujar a cavall, venda d'animals ovins, bovins, pujades en globo, lloguer de vehicles de transport, tant com poder comprar un tractor nou de trinca, com comprar cotxes quilòmetre zero, com un munt d'activitats diverses.